objectius. Què és el que pretenem amb aquest pla? Per una banda, volem estructurar en forma d'accions la feina que fa el Servei d'Assessorament Lingüístic del Consell Insular de Menorca i coordinar-la millor en la feina que fan els serveis d'assessorament lingüístic dels ajuntaments. Volem disposar d'una eina més o manco global per la promoció i l'ús i la presència social de la nostra llengua en tots els àmbits de la nostra societat. Augmentar també l'estima de la població cap a la llengua catalana i implicar tota aquesta població en la tasca de preservar la llengua catalana pròpia sense que això signifiqui en cap moment fragmentar la llengua, sinó enriquir-la. Des de Més per Menorca ens feia molta il·lusió presentar aquest pla, elaborar-lo, posar-lo en marxa, perquè creiem que vivim en un context en què la nostra llengua mereix aquesta atenció. Vivim en un context on hi ha una certa reacció, un cert moviment social detractor de la normalització lingüística i aquí hem de posar en valor la feina feta pel Consell, pels ajuntaments, des de fa 32 anys que es va aprovar la llei de normalització lingüística. Fem feina per això i volem agrair moltíssim a totes les entitats socials, culturals, en el món de l'escola, tota la feina que fa molt d'anys que fan per la nostra llengua i animar-los a que aquest pla que hem aprovat avui sigui el seu pla i que facem feina junts per la nostra llengua.